Enguany tinc el plaer d'estar al capdavant del grup d'amics que ja fa 3 anys varen decidir gestionar la nostra comissió amb el suport de la gran majoria de vosaltres. Primer que res, vull donar les gràcies a tots els membres de la comissió, perquè gràcies a ells és possible dur endavant, any darrere any, la nostra festa. Especial menció als grups de treball que han estat fent tot el possible per a dur a bon fi l'exercici. Als nostres abonats i fallers d'honor, així com als col·laboradors del nostre barri, gràcies. Sense la seva col·laboració difícilment arribaríem a bon port. Enguany hem aconseguit ser acceptats per la Federació d'Ingenio i Gràcia. Este fet dona reconeixement i valor afegit al treball que s'ha fet en la nostra comissió durant més de 50 anys. Gràcies a tots. Als nostres representants Mònica, Amparo i Ivan, dir-los que gaudeixen de cada moment en la Setmana Fallera, com ho han fet durant tot l'any, i acompanyats sempre per els seus familiars i amics. I per a finalitzar, desitjar-vos unes falles espectaculars. Disfruteu a tope. Visca la Berni, visca València i visca les falles.